Molt bon dia. Permeteu-me que em presenti. Primer de tot, sóc la Meritxell Budó, sóc alcaldessa de la Garriga, vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, responsable de l'àrea d'atenció a les persones i ciutadania, per tant, l'àrea de participació ciutadana. I, per tant, doncs, per mi, directament, doncs, és, jo crec, un honor, doncs, poder estar aquí compartint la taula amb els companys, doncs, que ara us presentaré, per tal, doncs, de posar en valor aquest canvi de paradigma que ens trobem en aquests moments a la nostra societat, doncs, com és la participació ciutadana. Ens acompanyen en aquesta taula el doctor Quim Brugué, que és catedràtic de Ciència Política a la Universitat de Girona i professor també de la Universitat de Girona. Va ser director general de Participació Ciutadana a la Generalitat de Catalunya i, per tant, doncs, un expert que penso que ens pot ajudar molt a entendre, doncs, aquesta evolució que els governs locals, sobretot, hem de dur a terme amb la implicació de la ciutadania en la presa de decisions. Ens acompanya també el senyor Jaume López, professor de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra, també un expert en innovació democràtica, i la Dolors Reig, professora i ponent, professora de la Pompeu Fabra també, de la Universitat Pompeu Fabra, és ponent sobre xarxes socials, educació, innovació social, cibercultura i psicologia social, i permeteu-me que li faci una afectuosa salutació també com a garriguenca. Fa molts anys que ens coneixem, de fet, anàvem juntes a l'escola. És agradable, doncs, trobar-te en una taula, doncs, algú del teu municipi. Per tant, benvinguts a tots. Així, breument, només dir-vos, com introduir al principi, ens trobem, doncs, davant d'una societat que, després de gairebé 40 anys de governs democràtics, doncs, ha fet una evolució. Una evolució, doncs, en els drets i els deures de la ciutadania van canviant, es van reequilibrant, i per tant ens trobem amb una ciutadania que no en té prou, o que majoritàriament no en té prou en votar cada 4 anys, sinó que demanda quelcom més, participar en la presa de decisions. Nosaltres, de fet, doncs, com això ho definim políticament, el passar de governar per les persones a governar amb les persones. No, jo crec que aquest és el concepte en el que hem d'evolucionar per tal de poder, doncs, fer aquest canvi de paradigma que entenc necessari, i més en un moment com el que ens trobem, en què l'allunyament de la ciutadania amb la política, doncs, és evident, i per tant, doncs, cal reconduir-lo, i cal que la gent torni a creure, doncs, que participar de la política és profitós per l'interès general, per l'interès comú, i per tant, doncs, que amb aquests mecanismes ens permetin això. En aquests moments ens trobem en què tenim un exercici d'aprofundament democràtic, tenim eleccions, que és la dimensió representativa, que és quan s'escullen els càrrecs electes. No n'hi ha prou amb això. En aquests moments, processos de participació ciutadana que molts ajuntaments ja estem duent a terme, estem amb la dimensió deliberativa, és allò, deixem que la ciutadania participi, parli i debati sobre els temes, però després jo crec que també hi ha un exercici molt important que hem de ser capaços de creure, i aquí ho deixaré per tal que els nostres ponents experts en la matèria, doncs, ens ajudin a introduir, que és la dimensió directa. Per tant, que la gent pugui votar i decidir amb criteri, doncs, totes aquelles preses de decisions que afecten el dia a dia de la nostra vida. Així que, sense més, doncs, jo agrair-vos la vostra assistència avui en aquí i donaria la paraula, doncs, en el Quim Brugué. Bé, doncs, molt bon dia, agrair la invitació. Tenim un quart cadascun i, per tant, no m'allargaré amb protocols. I sí, en canvi, fer una breu introducció, diguem que, esclar, parlar de participació pots enfocar-ho des del punt de vista més de com es poden establir els procediments deliberatius o els procediments més vinculats a la democràcia directa, el paper que poden jugar els diferents sectors. Per tant, hi ha un ampli ventall de maneres d'enfocar-ho. Jo he intentat pensar en marcar-ho dintre del concepte paraigües d'aquesta jornada, que és el govern obert, el bon govern, amb aquests ingredients de transparència, d'accés a la informació, d'administració electrònica, de tots aquests
aquests temes que estem tractant i discutint avui i aquests últims temps a les nostres institucions. Jo apuntaré, com que m'avisaran quan no em passi de temps, sempre em passo de temps, apuntaré la idea central, i fins quan em diguin que he d'acabar, doncs ja l'hauré dit i no passa res. De fet, és una idea, jo crec, quan pensàvem el que voldria comunicar amb aquesta intervenció, segurament és una idea molt peregrina, una idea molt simple, no? Però començava pensant no tant en participació, us deia, com en bon govern, i pensava que, bueno, doncs que bon govern, què vol dir governar bé? Vol dir governar amb capacitat per resoldre els problemes de les nostres col·lectivitats, de la nostra gent. De manera que introduïa aquest aspecte, no? El per a què, no només que hi hagin millors formes de governar, sinó que finalment hem d'aconseguir governar doncs per construir municipis més cohesionats, per que l'urbanisme dels ajuntaments sigui més equilibrat, perquè la gent tingui una major qualitat de vida, que per tant el bon govern era finalment això, que tot l'altre era instrumental. I això em portava a una segona idea connectada amb això, que era pensar que quan parlem de govern obert, de transparència, quan parlem d'aquests aspectes, i potser recuperant la idea de que estem en un punt de maduració, que és el que explicava el Xavier en la primera taula, probablement hauríem de pensar que tot això no és el punt de destí, que l'objectiu no és fer una administració o un govern obert, l'objectiu no és afavorir la transparència, sinó que aquest és el punt d'arrencada per al bon govern, i que per tant el que necessitem és efectivament construir unes institucions obertes, transparents, que rendeixin comptes, etc. Però a partir d'aquí és quan comença la feina de veritat, si és que el que estem pensant és amb la voluntat, com deia fa un moment, d'abordar els problemes, les dificultats, els reptes que tinguin les nostres comunitats. Governar és transformar el nostre municipi, transformar la nostra comunitat, i per tant aquestes institucions renovades, aquestes institucions que funcionin més bé, són l'instrument, no són la finalitat en ella mateixa. De fet, jo no sé si m'havia portat una presentació, però no, tampoc. Bueno, és igual, Sí. Més que res, perquè tenia la Mafalda, que sóc molt fan, no? I aquesta primera transparència, que era el punt de partida, com us deia, coincidia molt amb la idea de la moderació del Xavier a la primera taula, perquè tinc la sensació que de vegades el que ens pot passar, o el que ens ha estat passant en els últims anys, ara segurament estem en un punt d'inflexió molt interessant, és que hem tingut allò, unes institucions semblant als adolescents, potser també perquè tinc diversos fills adolescents i això em preocupa, no? Però l'adolescent és un individu, no?, que està molt desconcertat, que se li obre un món nou al davant, que això li genera moltes inseguretats, que no sap ben bé qui és, ni què ha de fer, ni com afrontar el context en el que es mou, i això el fa procliu de vegades a apuntar-se a modes, a quedar seduït doncs, per algun grup d'amics que li expliquen coses una mica estranyes, no? I per tant té una encara una posició per tant poc madura a l'hora de fer front a tots aquests reptes i a tota aquesta situació a la que es troba, no? Jo crec que fins, espero que estiguem en el punt d'inflexió, no? Però que les nostres institucions els ha passat una mica això, no? Que han sigut com aquells adolescents que se'ls obre un món nou, un món
transformat per les noves tecnologies, per les noves dinàmiques econòmiques, per les noves dinàmiques socials, pel que vulgueu, i davant de l'espectacle d'aquest món tan transformat, doncs se senten insegurs, se senten les institucions en sentit desconcertades, i durant un bon període, del qual jo he pogut seguir-ne una part, responen amb aquell entusiasme adolescent d'apuntar-se a les modes que van apareixent, no? I doncs fa 20 anys doncs, fèiem amb els ajuntaments, no? Amb entusiasme i de forma massificada, plans estratègics, plans de qualitat, i hem anat incorporant una mica respostes buscant amb aquell afany adolescent de vegades solucions màgiques, poc madurades, poc treballades, i pensant que allò per ell mateix ja era la gran resposta a tots aquests neguits adolescents que teníem, no? Jo entendria que el procés de maduració passaria precisament per entendre, com s'apuntava fa un moment, que totes aquestes transformacions són els que ens ha de permetre començar a treballar d'una altra manera, que no són un objectiu amb elles mateixes, i sobretot que han de servir per efectivament, ho vaig repetint, però em sembla que és la idea que m'agradaria com a mínim deixar més sobre la taula, pensant que tot això està al servei de millorar la qualitat de vida i la cohesió i el creixement o el que vulguem de les nostres pobles, de les nostres ciutats, de les nostres comunitats. A partir d'aquí jo res tenia, això ho desenvolupava a través de tres apartats o de tres punts. El primer volia ser, i ho faig molt ràpid, algunes coses també s'han apuntat en la, sobretot a la presentació de l'Ismael, de dir, això és un resum de com en els últims 25-30 anys doncs totes aquestes angoixes adolescents han anat cristal·litzant amb tot un seguit de novetats en l'àmbit de les institucions públiques, no? De fet, vam començar amb el que és la nostra base genètica, que és aquests models d'organització o d'institucions de caràcter burocràtic, que amb molt encert jo crec que l'Ismael ens ha fet veure que no és que fossin dolents per ser, que, escolta, és que el que passa és que en el seu moment doncs tenien el seu sentit i tenien la seva justificació i van fer, i si ho mirem a nivell global, van fer una feina molt ben feta. Però sí que és veritat que aquestes institucions de caràcter més tradicional, més burocràtic, tenien un aspecte que era que es basaven molt en la separació, es basaven molt en l'especialització, es basaven molt en la segmentació. Funcionaven seguint una, si voleu, una expressió popular que ve a dir que cadascú s'ocupi d'allò que li toca, i que en tot cas que es preocupi de fer-ho de la millor manera possible. I per tant, el resultat era unes institucions fetes a través de despatxos tancats, molt poc permeables a les relacions amb l'exterior, entenent que en aquest exterior hi podem ficar tant els ciutadans i les seves organitzacions, que és el que seria més a l'àmbit de la participació ciutadana, però també el despatx del costat, amb el qual no et parlaves perquè resulta doncs, que uns eren els d'urbanisme i els altres eren els de benestar social, o els de més enllà eren els de l'àrea d'educació, de medi ambient o del que sigui. Per tant, allò que tenia sentit per desplegar unes activitats de forma professional i comptant amb expertesa, que era tancar-se en el seu àmbit d'especialitat, ha anat creant unes institucions on no ens trobem. No ens trobem entre els membres de la institució, no ens trobem amb la gent de fora, per tant no parlem els uns amb els altres, i en aquest sentit no només això, sinó que hem acabat generant unes organitzacions molt basades en gairebé un principi de desconfiança, més que de confiança, que és una paraula que ha sortit, perquè en el fons
desconfio dels ciutadans, perquè vés a saber què em diran i si posaran en dubte la meva feina, que és la meva parcel·la d'exercici de poder, o els ciutadans desconfien dels responsables públics perquè vés a saber què fan amb les meves aportacions, o fins a quin punt em faran cas o no em faran cas, o m'estan manipulant o instrumentalitzant, o sento molta desconfiança dels de l'àrea o del departament o de la conselleria del costat, perquè clar, resulta que el que volen és un major pressupost o un major protagonisme polític, o més competències per tindre dintre del seu àmbit. Per tant, hem anat construint organitzacions sota, si voleu, un criteri o uns pilars, no?, d'incomunicació, de no relació i, per tant, de desconeixement, i el desconeixement sempre porta en aquesta desconfiança mútua. De fet, a partir dels 80 i sobretot els 90 va arribar unes modes de caràcter gerencial, però que no canviaven això, si ho dic ràpid, simplement milloraven aquesta forma d'operar i van fer millores clares amb l'eficiència dels serveis públics, però no van propiciar aquest espai de trobada. I fixeu-vos que ara no es parla de nova gestió pública o de gerencialisme, sinó de bon govern. Perquè d'alguna forma, aquesta almenys és la meva interpretació, ens hem adonat compte del que necessitem, no és només millorar la prestació dels serveis, sinó millorar la capacitat de governar, que és una cosa que va una mica més enllà de la simple prestació de serveis públics. I ens hem adonat, en segon lloc, que per governar necessitem parlar-nos, necessitem entrar en contacte, necessitem sobretot, també perquè les nostres societats han adquirit una enorme complexitat, mirar els problemes des dels diferents prismes o des dels diferents punts de vista, no? Jo crec que en el fons això és la participació, tindre un espai de trobada, un espai de diàleg a través del qual abordar amb major riquesa problemes que precisament ens reclamen aquesta obertura i no el tancament més tecnocràtic al qual hem estat acostumats. A partir d'aquí, i ho passo telegràficament perquè aquest és el tema que han tractat altra gent, no? Sí que és veritat que hi ha un primer pas, però era el que deia, que no ens podem quedar, que és diguéssim el trencar el gel. És veritat, com que portem tant de temps sense parlar-nos, sense parlar amb els ciutadans, sense parlar amb els del departament del costat, i s'han acumulat tantes reticències, el que necessitem és trencar el gel, recuperar una certa confiabilitat, no? I això com es fa? Doncs això es fa corrent les cortines, obrint les finestres, posant les cartes a sobre la taula, i facilitant mecanismes de transparència, mecanismes d'obertura que ens permetin aquesta lògica de fer-nos confiables. No m'allargo més, alguna cosa que volia dir, però finalment, i aquesta és l'última cosa, aquesta confiabilitat ha de ser el punt de partida per efectivament trobar-nos, parlar i tindre una certa capacitat de, com us deia abans, resoldre els problemes de caràcter col·lectiu. Fixeu-vos que això vol dir que llavors, i hi ha una cosa que ha sortit també a la taula anterior, no ho sabia que sortiria, per tant no l'havia ficat aquí preventivament, sinó que al final, per tant, el bon govern incorpora elements d'aprofundiment democràtic imprescindibles, no només perquè per una qüestió cosmètica, que així és més democràtic. És que sense democràcia no abordem els problemes de la gent i som capaços de solucionar-los adequadament. Si em permeteu, per mi la millor justificació de la democràcia ja la donava Aristòtil fa molt de temps, quan deia que mai el més savi dels homes era tan savi com molts homes. Per tant, que si hem de prendre decisions sàvies i que hem de prendre decisions intel·ligents per abordar els problemes de la gent, no necessitem un que en sàpiga molt, sinó que necessitem molts, que cadascú sàpiga el seu tros del problema. I és veritat, i aquesta última cosa que us deia que ha sortit també a la taula anterior, que per aprofundir la democràcia necessitem dotar de crèdit a la política. Un crèdit que per raons diverses i múltiples s'ha anat perdent en els últims anys, que es manifesta
si voleu, en aquesta dificultat, fins i tot molt pràctica, de trobar regidors en un eventual futur, perquè clar, dius, a part de tots els problemes que tinc, a sobre mal vist, no? I a sobre ho faig en un context de descrèdit, no? Allò que és democràtic és la política, i per tant, sense política no hi ha democràcia. Per tant, al final, per abordar els problemes de les nostres comunitats necessitarem més política i més democràcia. I ho deixo aquí. Moltes gràcies, Quim. Ara sí. Bé, bon dia a tothom. Jo prefereixo estar de peu, flueix millor la sang una mica a l'Ismael i per tant doncs, potser veig una mica millor la presentació, així que també amb aquests 15 minuts que espero que m'avisin els 5 i el minut, doncs intentaré. Clar, quan diuen de fer 15 minuts, és possible, o veuran, que hi hagin, pues això, no? Overlap, que hi hagin, que ens diguem coses que interseccionen, no? Perquè amb 15 minuts el que et planteges és donar unes idees marc, bàsiques però al mateix temps potents, que ens permetin, doncs, doncs abordar, no?, d'una manera general un tema tan ampli com és el tema de la participació, no? Que jo crec que cal connectar amb la innovació democràtica. És una pregunta molt bàsica, participació per a què? Ja hem començat en el dia d'avui a parlar-ne d'una manera, crec que fins i tot com a expressió ha sortit, i el Quim mateix crec que la cita, no? Participació per a què o per què? Jo crec que aquest parèntesis és un parèntesis molt il·lustratiu de, almenys com voldria enfocar la qüestió, és a dir, no és el mateix per què que per a què. En quin sentit? En el sentit que si entenem la participació com el resultat o com una derivada de la sobirania popular, doncs per què participem? Bé, doncs perquè és una manera d'aprofundir en la democràcia i per tant ho fem per principi. És a dir, costi el que costi, tingui les conseqüències que tingui, si nosaltres pensem que no deixa de ser una derivada d'alguna cosa que nosaltres defensem com a principi, doncs cal fer-ho. I aquí s'acaba una mica el debat. És un principi bàsic que ara, que gràcies als canvis tecnològics, estem en disposició d'abordar. Però jo crec que, especialment si ho vinculem a aquesta jornada, a la idea de govern obert, el que la idea bàsica, o com a mínim, i a mi em sembla més interessant, la qüestió és per a què. És a dir, volem participació com una forma, entre d'altres, de desenvolupar més intel·ligència col·lectiva. Què vol dir, per tant? Que la justificació principal, almenys del meu punt de vista, o com a mínim complementària amb l'anterior, és que ho fem perquè busquem uns resultats. No ho fem només per principi, sinó perquè busquem alguna cosa. I aquesta cosa que busquem, justament, al meu entendre, és augmentar la intel·ligència col·lectiva. De fet, això és el que, d'una manera més clara, connecta amb aquest marc del govern obert. Si no, estaríem parlant de democràcia només, i com a principi democràtic aleshores entendríem que la participació doncs és una derivada. Però aquí evidentment si tenim, aquí diguem, abordar-ho d'aquesta manera és més pragmàtic, com qualsevol cosa quan l'abordes des de l'anàlisi dels resultats. Vol dir que si vols aconseguir una determinada cosa, t'has de plantejar quines condicions permeten que allò que estàs buscant realment es pugui desenvolupar, cosa que no passa si ho abordes des de l'àmbit dels principis. Per tant, crec que són complementàries des del principi per resultat, però em centraré en aquest segon element que crec que, com he dit, es vincula d'una manera més clara amb el marc general del govern obert. Què hem d'entendre per intel·ligència col·lectiva? També és un concepte ampli, evidentment és un concepte que es pot entendre de moltes maneres. Jo aquí només voldria centrar l'atenció en alguns elements que ens permeten doncs, pensar o repensar o focalitzar amb el tema de la participació. En primer lloc, crec que quan parlem d'intel·ligència col·lectiva ens estem referint a superar les irracionalitats col·lectives a la que ens veiem abocats quan actuem racionalment i individualment. És a dir, tots nosaltres som racionals a nivell individual.
El que passa que moltes vegades, quan actuem racionalment a nivell individual, el que produïm són grans paradoxes, grans irracionalitats col·lectives. És a dir, és molt raonable tornar del cap de setmana un diumenge a la tarda, perquè així l'aprofites, i és raonable arribar abans de l'hora de sopar perquè almenys no arribes tard. Però sent raonables en fer això, tots nosaltres generem una gran irracionalitat col·lectiva, que són els grans embussos amb el que ens trobem. No podem dir que han estat causats per algú més que nosaltres mateixos. Per tant, som víctimes d'aquest embús i butxins, som causants d'això. I per tant, la idea, no? La qüestió paradoxal que sovint analitzem des de les ciències socials, des de les teories de l'acció col·lectiva i des d'altres àmbits, de que si no posem algun remei, actuar racionalment, intel·ligentment a nivell individual, genera grans irracionalitats col·lectives. Per tant, intel·ligència col·lectiva és superar això, en primer lloc. Aconseguir-ho, cosa que no és fàcil. Segon lloc, intel·ligència col·lectiva ho podem vincular amb la idea de facilitar que aflori la intel·ligència individual en la resolució de reptes col·lectius. És a dir, això ja és una altra cosa. És a dir, nosaltres som intel·ligents per resoldre reptes individuals i nosaltres sabem el que més ens convé, però hem d'aconseguir que aquesta intel·ligència de la que tots disposem pugui també servir per resoldre reptes que van més enllà del que nosaltres necessitem a nivell particular individual. És a dir, per tant, facilitar que aflori aquesta intel·ligència individual en la resolució de reptes col·lectius. Això és intel·ligència col·lectiva. També, o en aquest mateix sentit, no deixa de ser una evolució del punt anterior, tots sabem la gran expertesa que hi ha a nivell repartida, a nivell social, el sentit comú, que és una forma d'expertesa, i l'experiència, una mica, també ara el Quim en parlava, no? Amb l'última cita d'Aristòtil. És a dir, l'experiència és múltiple, ningú tindrà tantes experiències com tots junts, i per tant hi ha un moment, especialment si no perdem de vista que volem aquesta participació per aconseguir més intel·ligència col·lectiva, que és el de la pluja d'idees, que és el moment de recollir pluralitat, transversalitat, inclusivitats de punts de vista, que jo he vinculat amb la idea del moment de creació, d'accelerador respecte d'una democràcia que no inclou participació. He posat gas. Per què poso gas? Perquè crec que al mateix temps ha d'haver fre. Gas i fre, com el cotxe, els dos pedals. És a dir, també intel·ligència col·lectiva és focalitzar els esforços per generar sinergies i alliberar recursos d'oposició. Què vol dir alliberar recursos d'oposició i, per tant, generar aquestes sinergies? Vol dir que, sovint, si no tenim ben elaborats, ben construïda aquesta participació, quan la ciutadania ha de participar, la primera inversió en temps i esforços que ha d'assumir és, o es deriva, de paralitzar coses, coses que no vol. És a dir, tenim molts moviments socials, mobilitzacions de veïns, que el primer que han de fer, i és difícil generar acció col·lectiva, és enfocar-la no de manera propositiva, perquè el sistema no està muntat perquè sigui fàcil, que sigui automàtic, que hi hagi fre per aturar les coses. I això ho vincularien, doncs, amb la inexistència de referèndums revocatoris, d'altres sistemes de participació. Per tant, sí, i què és intel·ligència col·lectiva també? Doncs tenir uns procediments per alliberar tota aquesta energia que ara s'està utilitzant en gran part com oposició, per aconseguir proposició i per tant tenir un poder de veto, que la ciutadania tingui, que sigui gas i fre, que hi hagi un poder de veto fàcil, que no requereixi, fàcil no vol dir, diríem, arbitrari, o, no, però vol dir que de la mateixa manera que estem ampliant la capacitat creativa a través de la participació, hem de pensar la participació també com una eina per ampliar la capacitat de poder de veto de la ciutadania, que va més enllà d'anar a votar cada 4 anys. Perquè de res serveix, com tots coneixeu, doncs, aquella famosa frase, diu, bueno, si no us agrada el que fem, a les pròximes eleccions no ens voteu, però a les pròximes eleccions aquell camp o aquell bosc ja està talat, no hi ha arreglo, o sigui, o pares, això no és veto, no? Molt bé, doncs, al meu entendre, com deia, participació, almenys d'aquest punt de vista pragmàtic, significa pensar aquestes fórmules des de la necessitat d'ampliar la intel·ligència col·lectiva. I aquí jo crec que és molt important, i crec que és l'única transparència que només té una idea, que és que no es pot pensar la democràcia participativa sense repensar les democràcies representativa i directa. És a dir, ampliar la participació no vol dir necessàriament fer un procés participatiu. Ampliar aquesta lògica participativa per aconseguir més intel·ligència col·lectiva
pot ser perfectament, diríem, qüestionar-se si no hi hauria la possibilitat d'aprofundir en la democràcia directa o de canviar certes coses de democràcia representativa. Jo sempre dic que, jo de vegades tinc algunes migranyes, et passes tota la vida pensant que la migranya és una cosa de cap i després algú et diu que és de cosa de panxa. I dius, ostres, bueno, sembla que no tingui res a veure, no? però és sistèmic. Doncs aquí també podem fer una jornada de participació sense parlar de processos participatius, al meu entendre. Per què? Perquè des del meu punt de vista, això sempre dic que la democràcia és com un trípode, com moltes altres coses, el trípode democràtic. Què vol dir el trípode democràtic? Doncs com és ben sabut, les dues cames són molt funcionals, però quan tens tres és més sòlid tot, no? I les tres coses, si no, les màquines, no? Les càmeres estarien només amb dues potes. La democràcia, afortunadament, té també tres potes. El que passa és que cal desenvolupar-les. I en aquest moment hi ha una pota molt musculada, que és la democràcia representativa. Però cal pensar en la participació de manera sistèmica. És a dir, de manera en què aquesta participació es doni també en la democràcia, òbviament, participativa i a través de la democràcia directa. Perquè totes tres potes són igualment necessàries per aconseguir aquesta intel·ligència col·lectiva i en aquestes tres potes es dona de manera transversal s'hauria de donar. O sigui, l'indicador que estem en bon camí és que s'hauria d'una deliberació de qualitat en les tres potes i control, entenent que aquestes tres potes també serveixen d'un sistema de check and balances de contrapesos. És a dir, això, no? Que un referèndum revocatori pot ser una manera, és a dir, que es pugui fer un referèndum per revocar un càrrec electe abans que acabi el seu període electoral, el seu mandat. Això pot ser una forma d'enfortir la democràcia representativa, encara aniré més ràpid, perquè, i al mateix temps pot ser una fórmula de donar confiança en la qual no hi ha democràcia participativa. A vegades és cert que es parla de democràcia deliberativa com una quarta pota, jo entenc que la deliberació ha d'existir en un Parlament, en un procés participatiu i, òbviament, en un debat públic abans de fer un referèndum. No és una... per aconseguir aquesta participació cal generar, per això dic que és una qüestió sistèmica, un marc de confiança. I aquest marc de confiança genera exigències en dos sentits. És a dir, la confiança ha de passar, i això es deia en alguna, no recordo en quina de les taules, o potser més d'una, per la idea de que des de les institucions públiques ha d'haver un co-lideratge, entenent fins i tot el cas extrem d'assumir els costos, parcialment, esclar, no? Assumir part dels costos del moviment social que poden servir per fer oposició a allò que tu vols fer. És a dir, nosaltres tenim la possibilitat de gestionar uns impostos que són de tothom i sabem lo costós que és coordinar. Per tant, aquests moviments d'oposició han de poder comptar també, per què no, amb recursos públics i per tant tu has de, diríem, desenvolupar una, diguem, una funció de co-lideratge sempre i quan també exigeixis més a la ciutadania. És a dir, no qualsevol tonteria ha de ser recolzada i diguem, impulsada. Jo sóc més exigent amb la ciutadania també aleshores pot exigir o pot, diríem, demandar que hi hagi una reducció de costos d'organitzar aquesta oposició gràcies al paper que des de les institucions està donant aquesta participació, en aquest cas no formalitzada, no institucionalitzada. Però si no creiem aquest marc de confiança, la participació, com us deia, és una cosa sistèmica, no serà de qualitat. Vaig molt ràpidament. Parlar de qualitat en la participació vol dir moltes coses, però sobretot vol dir passar, o sigui, anar a buscar la deliberació. Entenent, també, podríem estendre'ns tota una hora per parlar què vol dir deliberació, però bàsicament, no, per enmarcar què és això, deliberació vol dir, diguem, superar la separació amb la que vivim, tot i que vivim, no?, en ciutats, en pobles, socialment, hi ha una visió, diguem, individual, de separació, superar-la cap a una visió d'integració. Deliberació vol dir al mateix temps superar la perspectiva de l'interès particular per la perspectiva del bé comú. Deliberació vol dir anar més enllà de la visió local, del particularisme, ja sigui geogràfic, ja sigui sectorial, ja sigui professional, ja sigui de gènere, per tenir una visió de conjunt. I justament crec que la democràcia participativa pot ser, si es fa adequadament, un gran reductor d'aquests biaixos que són naturals. És a dir, no naixem amb el, diguem, amb el software per deliberar, no naixem amb el software per tenir una visió de conjunt, però sí tenim mecàniques
i crec que aquestes mecàniques es desenvolupen especialment bé en el marc de la democràcia participativa per superar aquests biaixos. I la superació d'aquests biaixos ens dona aquesta deliberació que és justament l'etiqueta principal, al meu entendre, amb la qual hem de jutjar la qualitat d'un procés participatiu. Molt bé, després, que com ho fan els tècnics, aquest és un altre tipus d'anàlisi. Vaig acabant. En realitat, podem percebre diferents lògiques inserides en la democràcia en el seu conjunt, però només algunes d'aquestes lògiques estan connectades amb aquest principi participatiu entès en profunditat, que ho vincularia amb aquesta intel·ligència col·lectiva i amb la qualitat de la deliberació. Fixeu-vos, entenem que la democràcia lògicament és un espai per negociar, és una àgora pública on hi ha una agregació d'interessos, fins i tot els partits polítics són agregadors d'interessos. Però allò que busquem en la participació, si entenem que és un focus, un espai especialment construït per la deliberació, és la qualitat dels arguments, és la qualitat dels criteris, no l'agregació d'interessos o la negociació. No es tracta de negociar, no hi ha res a negociar. Aquí, en la democràcia en el seu conjunt, sí. Però aquí el que hem de fer és, diguem, intercanviar aquests arguments, aquests criteris, perquè estem buscant, sobretot, deliberació. I igualment, no estem buscant mobilització necessàriament, ni representació, que ja ho tenim en alguna altra pota de la democràcia. No estem buscant la ciutadania més mobilitzada, que també té el seu rol, dins del conjunt. Estem buscant la inclusivitat, estem buscant la integració, i per tant, la fórmula d'aconseguir-ho és lògicament diferent. És a dir, no és el mateix, encara que tingui un resultat, vaig acabant, tot i que tingui un resultat, diríem, idèntic en el vot, no és el mateix estar en contra del turisme perquè tens un pis turístic sota del teu pis que perquè penses que és dolent per la ciutat. I el vot és el mateix. I no és el mateix estar a favor del turisme perquè és propietari d'un hotel que perquè penses que és bo per la teva ciutat. El vot és el mateix en aquests dos casos, però fixeu-vos que en una d'aquestes dues possibilitats hi ha una visió de conjunt, hi ha uns arguments, hi ha una integració, i això és el que busquem si la participació està ben feta. De fet, i amb això ja pràcticament acabaria, vaig aquí, hi ha una anècdota també, no sé si és cosa dels professors o dels acadèmics, però sempre ens agrada tornar a Grècia, no? I la meva també serà grega, potser no real, però és igual, és el nostre argumentari, diríem, de llegendes o pensaments d'aquest tipus, i expliquen, diuen que va ser Tucídides, l'historiador, potser no, potser és algun politòleg de fa dos dies que necessitava la cita grega, que quan els generals atenencs tornaven victoriosos d'una batalla, l'historiador o el narrador va preguntar als generals qui ha estat el millor general. I tots els generals, un per un, anaven dient el seu propi nom. Jo he estat el millor, jo he estat el millor, jo he estat el millor, jo he estat el millor. I quan Tucídides els va preguntar qui ha estat el segon millor general, tots van coincidir a dir el nom de Clístenes. Per tant, la informació no mancava. Senzillament, Clístenes probablement va ser el millor general. La qüestió era com plantegem les coses per tal de superar aquesta visió particularista, localista, no integrada, i aconseguir, que és una qüestió de disseny, no hem de pensar, aquests generals contestaven correctament la pregunta des del punt de vista, però nosaltres no buscàvem la primera resposta, buscàvem la segona. I això és el que hem d'intentar aconseguir amb la participació ciutadana. Acabo amb un anunci, perquè crec que hem parlat de transparència. Bueno, aquí volia dir que evidentment tot això no és possible si no hi ha aquest marc del govern obert, perquè per fer aquesta participació necessitem la confiança, la transparència i unes expectatives ben definides, que és en definitiva la informació. Com que és necessari, no, que intercanviar informació i que la informació sigui oberta, permetem una coda final, i és que s'està desenvolupant des de fa uns mesos un procés impulsat per la Generalitat de veure les experiències de processos constituents que hi ha hagut a altres països on la participació ha estat clau i les innovacions democràtiques han sigut molt desenvolupades. Hem parlat d'Islàndia, d'Irlanda, d'Escòcia, d'Equador, de Bolívia i Xile, i us convido a venir el 15 de juny a 8:15 del vespre al CCDB perquè farem les conclusions i tenen molt a veure amb la participació. Moltes gràcies. Bé, moltes. Moltes gràcies, Jaume, i ara, doncs, Dolors. Vinga.
Bueno, jo també em poso de peu. Si m'heu vist alguna vegada, inclús que estigui quieta, serà molt complicat. Vull dir que sí, de peu com a mínim. Deu ser això del fluid de la sang, no ho sé ben bé. Vinga, espera't la... Ai, les tecnologies sempre donen guerra a mi. Jo és amor o odi, això meu. L'hem passat a l'escriptori. Bueno, el que... Sí. Sí, sí, aquest. Vale. Una mica, el que vinc a explicar-vos és el que veieu aquí a la pantalla. Una mica, tot això, diguem, per continuar amb els discursos fins ara, de tot el que heu parlat aquest matí, tot el que us ha portat aquí, estar aquí avui, etc., és encara més, o sigui, és un must, que diuen els anglesos, des de que tenim internet i des de que els joves i els grans, des de que tots plegats, ens hem acostumat a aquesta experiència d'interconnectivitat. Deia el Manuel Castells en el seu moment, a mi va semblar una frase d'aquestes molt senzilletes, però molt, molt clara, en els moments de les revolucions socials, els 15M, totes aquestes coses, comentava una frase que em sembla que ho defineix molt bé i és del que us parlaré avui. No som els mateixos des que estem a xarxes socials. La pròpia experiència de participar en xarxes, i ja estem amb la paraula participació, ens canvia en aquesta realitat postdigital. Jo li comentava a la Meritxell sobre els nens, les nenes, els fills, les filles, que cada cop jo, els meus alumnes, si hi ha una cosa que no canvia any rere any, és que cada cop, jo no sé els professors si ja esteu d'acord, són més reivindicatius, volen més revisions d'exàmens i això, aquesta puntuació per què i no l'altra, que està molt bé, per una part, com a professor et sents molt bé i en aquest context de que volem joves participatius també, però que a vegades inclús és massa. Aquí és on vaig, no al massa, sinó al que participació en tenim. Penso que vivim en un context de possibilitats, de potencial de participació abundant, i del que es tracta és de que sigui crítica i de que per tant ens serveixi d'alguna cosa. M'agrada molt també quan comentava el tema de la transparència. Transparència no és assabentar-se del sou, de detalls, diguem, morbosos, mig privats del sou, de determinades qüestions de la gent. Transparència hauria d'anar molt més enllà i d'assabentar-nos, no ho sé, de les polítiques socials, culturals dels nostres àmbits. No sé si és l'individu o la premsa, penso que en aquest sentit la premsa es fa en base al que demanen els individus, amb la qual cosa la societat en general no sé si està preparada per una participació massa elaborada. D'aquí el meu discurs, això de la participació no és algú que ens vingui donat. Els nadius digitals aquests, que ja el propi terme és una mica confús, ja els hem tret el terme quan parlem d'aprenentatge, es diu el Marc Prensky, que és el que crea el terme de nadiu digital, ja deia, ostres, sí, nadius, sí, però no per tot, no aprendran. Internet és un lloc on s'aprèn fantàsticament, hi ha recursos d'aprenentatge per tot arreu. Ja, però anem en compte, no ho faran sols, no existeixen els nadius digitals com a gent que és competent en vàries serioses de la seva vida gràcies als recursos digitals. Tot això ho hem d'educar i ho hem de formar. I estem en un primer moment i penso que és moment de que si volem democràcies directes, participatives, si volem aquesta evolució democràtica, que sigui còmode per tots i que tots confiem en tots, hem d'educar aquesta participació sí o sí. Jo en aquest sentit ja fa un temps, no sé si coneixeu aquest esquema, el tic-tac-tep, que en diuen, bueno, ha triomfat molt perquè em sembla que va, sense voler-ho ha sigut això musical i encara agrada més. En fi, jo em va agradar molt quan la Generalitat va inventar el terme de TAC, o sigui, això parteix del Departament d'Ensenyament i parteix d'un moment en què la gent desconfiava molt de les tecnologies, quan els pares els deies, ara hi haurà ordinadors a les escoles, posant les mans al cap, deies, però si jo m'emporto el router a treballar perquè el nen no es connecti, com em fas això? Llavors la Generalitat va dir, pares, no us preocupeu, no farem TIC a les escoles, no els ensenyarem a perdre el temps millor, el que els ensenyarem és TAC, tecnologies apropiades o ressignificades com a instruments d'aprenentatge i coneixement. Imprescindible, penso que si no reivindiquem aquest paper d'internet també com a productor de cultura, o si no reivindiquem aquest paper de la cultura com a element bàsic del sentit crític, d'aquesta participació crítica que volem, no anem enlloc. Ja veureu més endavant si tinc temps i incidiré, però no estic dient que aquesta vessant no sigui important. Tot i així, jo potser perquè soc psicòloga, potser perquè això de la participació, a més d'una necessitat social, penso que és un element que fa la felicitat de l'ésser humà, potser perquè és molt important que tinguem éssers humans participatius, pensava que hi faltava una tercera pota i que per mi és la més important. Transversal a qualsevol sistema educatiu, sobretot de petits, és aquest de l'STEP, Tecnologies de l'Empoderament i la Participació. Tenim nanos
cada cop més potents en tots els sentits, en els bons i en els dolents. Aquests mateixos nanos van fer les riots britàniques, o sigui, amb aquestes eines d'organització sense organitzacions, per exemple, que veieu aquí, es poden fer coses fantàstiques o es poden fer riots britàniques, i quedem tots a les 10 del matí davant del supermercat i entrem els 1.000 de cop i a veure qui ens para. O sigui, compte, perquè l'eina, els superpoders hi són, i penso que és moment d'intentar, jo em poso una mica dramàtica, jo sempre dic el Hobbes i el Rousseau, si aixequessin el cap estarien molt pendents del que passi a la humanitat a partir d'ara, perquè realment els nostres designis i destins ja no són tan institucionals, sinó que el ciutadà té més poder que mai per decidir l'evolució de les coses, com a mínim que mai abans de la història. Anem a veure què en fa d'aquest poder el Hobbes, això sabeu que diria que fatal, i que amb aquest poder el que farem és amb les futures impressores 3D imprimir pistoles i sortir al carrer a donar trets, és possible, és una manera, també és un dels superpoders que ens atorga la tecnologia, o amb les mateixes impressores 3D, per seguir amb el mateix exemple, doncs sabeu que s'estan produint avenços mèdics importants, sabeu que tindrem petits emprenedors que no dependran tant de l'empresa privada, que per mi és algo molt positiu, el fet de ser autònom, independent, gràcies a fer produccions, tota la crisi de la premsa i de les còpies, dels diaris, etc., la passarà ara al món de la indústria. O sigui, ve un escenari on pot ser tot fantàstic, ja us dic, pot ser tot. Podem fer un món que vagi a millor o podem fer un món que vagi absolutament enlloc. Superpoders, per no allargar-me molt més, no us els diré tots, l'intel·ligència col·lectiva, l'heu parlat aquí, un element que estava pensant sobretot d'intel·ligència col·lectiva, estem parlant de joves, els joves són participatius, però també són molt gregaris, s'apunten a qualsevol causa emocionalment, i a més el poder del grup és fantàstic en aquella edat. Un dels elements de la intel·ligència col·lectiva, sempre estudiat com a criteris perquè es produeixi aquest fenomen màgic de la intel·ligència col·lectiva, un dels elements és la independència, hem de formar joves més independents del criteri del grup. Amb el tema de l'assetjament escolar, és un tema amb el que és important. Amb molts altres temes, el jove, que ja naturalment és gregari, l'hem de fer més independent. En fi, moltes altres coses. Amb tots aquests superpoders podem educar moltíssimes coses perquè aquesta participació sigui crítica. Us he posat participació, sociabilitat com a superpoder, la llibertat de ser qui vols en cada moment de la teva vida. Jo penso que això és innegable, cada cop hi ha més opcions. Si me poso, per exemple, la dones i homes de 60 i pico d'anys que corren maratons, a mi em va donar els 40 i pico, per poc moro, però no passava fa 50 anys, o sigui, realment abans érem molt dependents dels nostres grups d'edat, del nostre gènere, d'altres característiques del grup, ara som molt més lliures, molt més independents, i per tant, tornem a allò d'abans, quanta més llibertat, més necessitat d'educar aquesta participació responsable. En fi, dades. Més participatius, per si ho dubteu una mica, a mi em fa molta gràcia, participatius no, ja directament és que volen ser emissors d'informació. O sigui, és un món de youtubers, estem parlant d'un món on els seus referents són els youtubers, són l'àmbit en el que s'informen, i on ells mateixos, una de les noves competències que està emergint de forma molt curiosa, volen fer performance per ser escoltats. O sigui, nanos de 6 anys, tot el fenomen de l'unboxing. Nanos, és com una moda a YouTube, a internet, et regalen un ordinador i de desembalar-lo. Sabeu, jo sempre faig la broma, jo jugava amb les joguines, els nostres fills una mica després jugaven amb la caixa, ara juguen a desembalar-ho. La cosa més graciosa, el rebre un regal, això ja és una conducta, un comportament que s'està observant amb nanos de 6 anys, 7 anys. És tancar-se en una habitació, cuidado, que no ho fan, no és només la necessitat de ser vist, sinó que ho practiquen, i el que més els diverteix és tancar-se solets en una habitació, sense càmera ni res, i fer l'unboxing, i fer, ostres, mira, aquest ordinador i mira la pantalla i es veu molt bé i no sé què. Mostra que són una generació que vol emetre informació, que vol comunicar, que ja no és la generació de la tele, dels mitjans massius que anaven de dalt a baix, sinó que ells són els primers que volen comunicar la seva experiència. Això no és estrany. L'ésser humà, ara ja no em posaré amb Aristòtil i amb l'ésser humà com a ésser sociable i social des de sempre, però sí que és veritat que es diu que vivíem una anomalia històrica durant l'època dels mass media, durant l'època dels mitjans de comunicació de masses. Jo sempre dic que les xarxes socials en el fons són com la plaça del poble, una mica més gran, més extensa, amb característiques diferencials, però que sobretot mostren que era estrany. Jo, si em deixeu, sempre explico una anècdota molt tonta. Abans ens enreien molt de les àvies que parlaven amb el contestador automàtic, o que parlaven amb la tele, inclús. A les primeres televisions, jo recordo la meva àvia dient
com que plou, la locutora que deia demà plourà, li deia com que demà plourà, no veus el cel, no sé què. Això tradicionalment de tota la vida no era ningú de fora qui et deia si demà havia de ploure o no, sinó els teus iguals, els teus co-ciutadans del teu propi espai, del teu propi poble. Això en el fons és el que estem recuperant amb les xarxes. Són terribles per algunes coses, però per això són molt interessants, perquè això és natural en l'ésser humà. La meva àvia tenia raó, lo raro és que la locutora no es deixi discutir, no es deixi interactuar i no es deixi participar. En fi, penso que això ens fa més feliços i el que us deia, aquesta generació realment són molt participatius. No us posaré grans exemples, jo sempre explico l'exemple, són tan participatius que de vegades a la gent gran ens fa trontollar el món i ens fa trontollar els sistemes i moltes coses. Jo sempre dic, l'inventor d'Airbnb, d'Airbnb com a fenomen, com a intercanvi d'allotjament, com a viatge econòmic, era un nano jovenet, 15-16 anys, que volia anar a Nova York. Jo no sé si heu estat a Nova York, no cal, aquí a Barcelona ja comença a passar el mateix, trobar una habitació al centre de la ciutat doncs és caríssim. Què va fer? Es va inventar un sistema alternatiu, no va posar en dubte res del que tenia darrere, no va mirar endavant, perquè si mira endavant i s'imagina les demandes que li poden caure de la indústria hostalera, de la indústria del turisme, potser no s'hi hagués atrevit, i va tirar. Són molt així els nostres joves, són molt emprenedors per naturalesa. Jo no sé si us hi esteu trobant, però amb nanos molt joves ja l'aspiració no és treballar per un altre, sinó que l'aspiració és molt de freelance, és molt d'esperit d'autònom. El seu canal a YouTube per difondre, les seves xarxes socials per difondre i les moltes oportunitats de negoci que també veuen i que tenen a internet. Són emprenedors i per tant participatius per naturalesa. Des de l'educació, això fins ara jo crec que hi podem estar d'acord, cal educar la participació, ja sé que em queda molt poc temps, però intento resumir. Des de l'educació jo penso que hem de fer una cosa que m'ha recordat molt el que penso que heu de fer des de la política, des de les institucions, i és que tornin a creure en nosaltres. Jo us explicaré una experiència molt senzilleta, però que m'ha impressionat molt, que és aquesta, bueno, aquesta d'aquí, deixeu-me que us l'expliqui. Això és un alumne meu d'aquest any, d'una assignatura de comunitats digitals, de màrqueting digital. I això no, és un exemple de les moltes idees que els sorgeixen al cap quan els parles d'aquest poder de l'organització sense organitzacions, d'aquest empoderament ciutadà. Doncs anem, o sigui, ok, que bé, som més forts que mai, podem organitzar coses col·lectives més que mai, anem a fer-ho amb temes com el que llegiu a dalt, campanya per la creació d'un procés de gamificació per la correcció d'exàmens de la meva assignatura. És graciós, és divertit, en aquest cas no em queixo, però evidentment no és el que a mi m'agradaria que tinguessin al cap quan pensessin en participació. És aquest el tema, o sigui, moltes vegades hi ha aquest excedent participatiu i es tracta d'orientar-lo a temes seriosos. Per X motius la universitat no es viu com algo necessari o com algo que sigui de veritat, es viu com a tràmit, i per X motius la política no es viu com a algú que tingui una conseqüència real, sinó que també es viu com a tràmit. Penso que la participació pot ser la manera de ressignificar totes aquestes coses i de fer-les viure d'una manera més natural. Jo, com a contraexemple, us poso l'exemple d'aquests youtubers. Tenim la imatge del youtubing del Rubius aquest, que només diu tonteries i que és, al fons ensenya a trolejar i que és de l'àmbit dels videojocs. També hi ha coses com aquestes, que és un grup de Galícia, que si esteu amb temes de gènere us recomano molt potentment, i que fan qüestions de gènere, de sensibilització, dels millors vídeos que jo he trobat per explicar temes de no assetjament, per explicar temes de no abús, d'igualtat de rols de gènere, etc. Uns nanos joves que a través d'un tema d'assetjament d'una d'aquesta noia, de la tal Manuela, va tenir un tema d'un pit que li van viralitzar a internet, no sé què, es dediquen a fer un canal de YouTube per sensibilitzar amb uns conceptes fantàstics, o sigui, sí que és llenguatge youtuber, sí que fan allò del pfff, allò tant, ja no m'ha sortit, però amb ells els surt millor segur, allò, el cop de puny aquest que surt de tant en tant, el Bob Esponja, no sé què, si voleu veure el vídeo en què me l'he penjat a la xarxa amb la presentació, vull dir que ja el veureu, però els conceptes són fantàstics. Això és el que hem de tendir també en educació, explicar les coses amb el seu llenguatge i per tant fer-ho o ressignificar les coses i fer-los entendre que el que estan fent és incidir en entorns reals. No s'ho creuen, quan els demanem participar en la vida pública, no s'ho creuen, senzillament. Jo he fet la prova a vegades amb estudiants, recordo una vegada 5.000 joves, no sé quin ajuntament, que parlaven de participació, va ser molt divertit perquè els vaig fer, crec que no m'han convidat mai més ni em convidaran, els vaig fer, amb la bona intenció ho vaig fer fatal, i en aquest sentit me'n recordo que allò típic, després de 2 hores de conferències, molt interessant tot, els veies allà xerrant, sense atendre, lo típic amb universitaris últimament, vaja, i la cosa, estaven tots allà
sí, recordo que els hi vaig dir, ostres, us estic dient que sou la generació que podeu canviar les coses, participatius, no sé què, vull veure Twitter com vull, vull veure-ho. Bueno, vaig marxar jo, ja podeu imaginar-vos els temes sobre els que va bullir Twitter de les 6 a les 8 de la tarda, que si ens obliguen a venir aquí pels crèdits, que si fa calor, que si el berenar és dolentíssim, que si aquest ponent no hi ha qui l'aguanti, etc. Tornem a lo d'abans, els hem deixat fer altra cosa que això? Tots parlem de joves, tots parlem de joves, els deixem realment incidir en la vida pública, els deixem que aquesta participació sigui real? Penso que aquí està la clau de tot i també la universitat. En fi, acabo ja. Quan us dic participació crítica, per anar una mica més enllà, jo penso que s'ha de basar en aquestes quatre coses. Jo sempre, si em coneixeu els meus discursos d'educació, reivindico la cultura per sobre de cap altra cosa. No crec que hi hagi instrument més alliberador i més creador d'un ciutadà crític i responsable que la cultura. No sé si es pot ser conscient del que vol dir racisme sense conèixer la història de l'apartheid, com a petit exemple. O sigui, la història, la cultura són coses molt importants. Els valors, evidentment, penso que no hi hauria discussió possible sobre això, educació emocional molt, molt vinculada als valors i al tema de la creativitat, que penso que també et porta a buscar respostes múltiples a les coses, aquest esperit de curiositat i de recerca. En fi, no vaig més enllà, acabo ja, que si no ja no acabo mai, però això, la cultura és important, la cultura és la que ens ajuda a ser lliures a internet. Jo sempre poso com a exemple, no us posaré aquest que és molt llarg, us posaré com a exemple jo mateixa, jo sóc molt manipulable en temes de futbol, per exemple. El pop aquest no venia d'aquí, ve d'un altre tema. Per exemple, sempre poso l'exemple del pop. El Pulpo Pol famós, recordeu el Pulpo Pol famós? Doncs aquest vaig ser jo una mica de ridícul fa qüestió de 5 o 6 anys a Madrid, quan era el Mundial, ja no me'n recordo, veieu que el meu nivell de futbol és bastant patètic. Llavors, des del meu nivell de futbol patètic, que estava a Madrid, unes conferències, Fundació Telefònica, no sé què, molts ponents, molta gent, pujo a l'escenari i recordo que de darrere sento el Pulpo Pol ha pronosticat que Espanya va ganar el Mundial. Jo tope de pilota, pujo l'escenari i dic, què va dir este home? Claro que Espanya va ganar el Mundial. Evidentment, quan vaig acabar la conferència, tothom em venia a dir, de futbol no en tens ni idea. Com que no en tinc ni idea de futbol, em poden enganyar a xarxes tremendament sobre futbol. De psicologia no m'enganyen tant. No, i ja m'ho poden vendre amb aplicatiu 3D, amb vídeo, amb àudio, que a vegades els diem als profes que s'han de reciclar. Han de ser bons profes primer, després, si saben de tecnologia, millor, com més el saber no ocupar lugar, que es diu. Però han de saber de lo seu, sobretot, perquè aquesta bona base és la que farà que a nivell de participació política, en el cas que ens ocupa, doncs tingui sentit que seguim parlant de tot això. En fi, ho deixo aquí. Una última cosa, només un apunt més. Un altre tema, el dels valors d'educació emocional. Ja està bé d'intentar que els nanos no vegin les coses. Penso que amb això també els estem infantilitzant massa. Jo recordo quan era petita, la brometa que faig, es feia en un petó a la tele i ma mare canviava el canal corrent, perquè jo no havia de veure això a l'edat que jo tenia. Veuen de tot des de molt petits. Tot allò que puguem posar sobre la taula, jo ara no canvio el canal, al revés, quan hi ha una barbaritat en la qual penso que l'ésser humà hi pot incidir, un accident aeri evidentment no, però les guerres, per exemple, els atacs terroristes, etc., sí, ho poso sobre la taula i ho parlo amb ella. Penso que és la clau de que amb totes aquestes eines s'empoderin i realment canvien les coses. En fi, ara sí, moltes gràcies i parlem després. Moltes gràcies, Dolors, i moltes gràcies als tres ponents. Ara obriríem un torn de preguntes, miraríem de centralitzar-les i després fer una resposta única i final, perquè em comenten que no anem massa bé de temps i, per tant, doncs, agruparem les preguntes per tal de fer una única resposta. Algun comentari, pregunta? No? Ens ha deixat a tots captivat la... Bé, doncs, sí? Hola, bon dia. Jo tinc una pregunta al professor López. És en relació a aquest procés que has explicat, Jaume, de gas i fre, i has parlat del mecanisme del referèndum revocatori, quin paper tindrien les taules, els consells, els espais de participació que són estables en el temps i que permetrien ser propositius i alhora frenar algunes propostes sense treure la legitimitat a l'electe per prendre les decisions? No sé si això, suposo que heu reflexionat, m'agradaria que ens poguessis donar el teu punt de vista. Gràcies. No sé si hi ha alguna altra intervenció. Doncs, Jaume, sí.
Bé, jo crec que, o sigui, també ho hem de mirar d'una manera global. Parlava dels referèndums revocatoris perquè crec que és una eina, diríem, molt particular per aconseguir aquest poder de veto, però com tu dius, la possibilitat de que algunes coses que s'estan decidint, no? Algunes coses que s'estan promovent puguin ser reelaborades i reexaminades, per exemple, no? Si hi ha una demanda popular clara, ja sigui recollint signatures o ja sigui d'alguna manera, no està traient legitimitat al procés de decisió, senzillament li està posant una mica més de temps. És veritat que això, diríem, en alguns casos potser podria afectar a l'eficiència global, però posaria el mateix exemple que abans, no? Hi ha decisions que no tenen marxa enrere i que per tant, diríem, endarrerir-les o no acabar-les fent, li dona molta més legitimitat, al meu entendre, al conjunt del sistema. Si no es vol una piscina, és a dir, si les coses que estan construïdes no es poden deconstruir, no? Aleshores, els espais, diríem, estables de participació, penso, en cada cas, no? Això és una visió global, que haurien de tenir també incorporades en aquells sectors alguna dinàmica que permeti, doncs, allò, l'alarma, no? I per tant, no? I que per tant aquesta alarma també estigués elaborada de tal manera que impliqués, i això és una cosa a observar, no? A la política empírica, que impliqués que les plataformes, no? Els nimbis, les plataformes, aquí no, les plataformes que surten per oposar-se, com perden aquesta sí legitimitat si molt més fàcilment incorporar-te en la via institucional pots frenar coses. No cal sortir al carrer a dir que no, si realment existeix la via, que seria el mateix que no deixar que passi la gent, no? Enfrontar-te a la policia. Doncs jo crec que en cada cas s'hauria de pensar quina és la fórmula, però almenys com he exposat, no? Per mi la participació és creació, però també és la confiança que dona saber que a través de la participació algunes decisions es poden reconsiderar. Bé, doncs, si no hi ha més intervencions, per resumir una mica doncs, el que ha estat aquesta taula, jo crec que podríem dir que els pilars del bon govern, que era una mica el que volíem establir doncs, amb els experts que avui ens han acompanyat, no vol dir res més que arribar a l'objectiu de governar bé. Governar bé ja vol dir generar confiança. Jo crec que la confiança seria la paraula que resumiria probablement aquesta taula, no? Generar confiança per tal de poder fer aquest exercici d'aprofundiment democràtic que tots tenim com a horitzó immediat, no? I per això doncs, comptem amb unes noves eines que són una oportunitat o un risc, agafant-ho com a oportunitat aquestes noves eines que ens han de permetre doncs, generar individus però també col·lectius corresponsables en la presa de decisió, corresponsables en la governabilitat i per tant doncs aquí aquestes eines, el bon govern, la transparència i la participació ciutadana ens ajudarien a poder assolir com a societat aquests objectius. Per tant, moltíssimes gràcies als ponents i deixaríem aquí aquesta taula.